Nosaltres vàrem presentar una cinquantena d'esmenes que van ser pràcticament totes aprovades, per tant hi ha un debat sobre les idees que és molt important. La proposta de candidatura que vam presentar li va faltar un vot per a arribar al 20%, resultat que acceptem perquè evidentment va ser aixines i per tant democràticament creiem que hem d'acceptar el resultat. El que nosaltres volem significar és que la gent que ha muntat l'estratègia i que ha muntat d'alguna manera el resultat d'este congrés li ha fet un flaco favor al líder i candidat Ximo Puig, perquè aquesta estratègia no li ha permitit mostrar la renovació, mostrar la integració i